I les perles fabricades a Mallorca arriben a Rússia. El darrer any i mig, les vendes de Majòrica al mercat rus han augmentat un 10%. La competència dels mercats asiàtics ha ofegat la perlera mallorquina els darrers anys. La presidenta del Consell de Mallorca ha visitat avui la fàbrica on es fan tots els processos del producte. Tot i la crisi, des de la direcció s'assegura que les vendes no han davallat. En nivell de ventes hem caigut menys que la mitja de la majoria de les marques, perquè això tenim nosaltres xifres i ells mateixos ens hi diuen que les caigudes nostres són relativament petites. El que passa que Majòrica potser som una mica altruistes en quant a la forma i és que tenim aquest esperit de mantenir-ho, no? Però estem competint amb marques que pràcticament no es fabriquen dintre del mercat occidental.